A falta de 7 jornades per finalitzar la competició regular es palpa l'atenció a l'Hockey Lliga. L'objectiu del Reus Deportiu Miró continua sent la segona plaça a la classificació, una posició que ocupa el Liceu a un punt per sobre dels roig i negres. El Barça, intractable, és líder amb 14 punts de diferència respecte al conjunt de Jordi García. Els reusencs han pogut descansar una setmana més en motiu del partit d'anada dels quarts de final de la Lliga Europea. Cap de setmana agredolç, però, que no ha frenat la rutina d'entrenament. Crec que quedar segon a l'Hockey Lliga doncs, no és un títol, està clar, però per tema de dintre del vestidor i per nosaltres seria molt important. I si no podem quedar segons, doncs intentar quedar tercers. La Lliga, la part alta, tret del Barça, està molt competida, cada cap de setmana es veu. I nosaltres tenim la il·lusió de quedar segons, que crec que pel club i per nosaltres és molt important. Un repte no gens fàcil. Aquest cap de setmana el Reus visita la pista de Lloret, un rival que se situa 12 a la classificació i que lluitarà fins al mes de juny per no baixar de categoria. Els locals sumen 4 jornades sense conèixer la derrota, guanyant a rivals com el Lleida o el Girona. Ells venen de bons partits, necessiten guanyar per salvar-se i quan et ve un Reus que està dalt de tot, doncs encara és el partit amb més motivació que mai i més de venir d'aquests resultats positius. Però bueno, nosaltres tenim la il·lusió de quedar segons, hem de treballar cada partit i anem amb les esperances de treure els 3 punts. Treballar com a equip és el secret per finalitzar la temporada amb èxit. Lleida, Caldes i Liceo encara han de visitar el Palau. De moment, el partit a Lloret s'iniciarà aquest dissabte 30 de març a 9:15 del vespre.